La vespa asiàtica, n'hi diem vespa velutina, subespècie nigritòrax, és una espècie invasora que es va detectar a Catalunya per primera vegada l'any 2012. Des de llavors s'ha anat estenent progressivament per tot el territori. És una espècie depredadora que pot capturar una gran diversitat d'artròpodes, entre ells els insectes, però que mostra una gran predilecció per les abelles confinades al rus d'abelles, als abellars. La pressió que exerceix és molt variable al llarg de l'any, també és variable entre anys diferents i també ho és al llarg del territori. Dins el marc del projecte Alerta Velutina s'ha dissenyat una aplicació mòbil i una pàgina web amb l'objectiu principal de posar a disposició del sector apícola i dels gestors el poder disposar d'una eina digital pràctica per al seguiment i la gestió de l'impacte de la vespa asiàtica en explotacions apícoles del territori català. El funcionament de l'aplicació és molt senzill. Un cop registrats, bàsicament trobem dos apartats, els assentaments i els comptatges. Pel que fa als assentaments, abans de realitzar un comptatge haurem de registrar-los, omplint la fitxa que se'ns demana. La descripció d'aquest pot canviar en el temps, per tant, sempre que es vulgui es podrà editar. Pel que fa als comptatges, per iniciar-ne un, caldrà només anar a l'apartat Afegir comptatge, escollir l'assentament on es vol realitzar-lo, posar-te davant de la caixa i iniciar el comptatge després d'haver respost les preguntes que se'ns demana. El comptatge dura 30 segons i l'apicultor, clicant el botó que apareix a la pantalla, va comptant el nombre de vespes que veu al voltant davant d'aquesta caixa. La informació recopilada es podrà consultar des de l'aplicació mòbil o entrant a la web del projecte. A la web del projecte hi ha una part personal per a l'usuari registrat on es poden veure únicament les seves dades i una part pública on es dona informació genèrica del projecte i es posen en comú les dades globals, sense ensenyar dades concretes. Una vegada heu entrat a la web, de seguida podeu iniciar sessió per accedir a la zona usuari, on podeu consultar totes les vostres dades. Cal recordar que per registrar-vos ho heu de fer a través de l'aplicació mòbil. A la pantalla d'inici teniu una comparativa mensual de l'activitat de vespa en els diferents abellars que hagueu registrat i el llistat dels vostres assentaments i dels vostres comptatges. També es pot visualitzar a través de mapa on veureu la distribució dels vostres assentaments sempre que hagueu donat la localització. Si no, es mostrarà un municipi colorejat. A partir d'aquesta pantalla podeu accedir als vostres assentaments o als comptatges realitzats. També, quan entreu a l'assentament, veureu la llista dels vostres abellars i també el número total de caixes que teniu i el número de comptatges realitzats. Entrant en un dels assentaments, veureu unes gràfiques de mitjanes diàries i quinzenals del número de vespes per caixa d'aquest abellar concret i també un mapa de la seva localització i el llistat de tots els comptatges realitzats. Si cliqueu damunt d'un dels comptatges, veureu la fitxa concreta amb la data, l'hora del comptatge, el número de vespes observades i les dades d'activitat d'abella en aquella caixa en el moment de fer el comptatge. A la part pública de la web es dona informació genèrica del projecte, qui som, quin és l'objectiu del projecte i de quina manera ens pots ajudar. És a dir, descarregar-te l'aplicació, registrar el teu usuari, els teus abellars i començar a fer un comptatge de vespes. També es visualitza a temps real el nombre d'assentaments registrats a tot el territori, el global de les vespes comptades. A través del visor de mapes podreu veure informació general, sense mostrar dades concretes dels abellars, com per exemple el número d'abelles agrupat per municipi o comarca, la pressió de vespa en directe, com ha anat evolucionant al llarg del temps, per setmanes, mesos, anys. Aquesta informació ens permetrà entendre quines variables són les que determinen la pressió i, per tant, l'impacte de la vespa asiàtica en abellars, però també facilitarà als apicultors i administracions competents dur a terme una gestió efectiva de la vespa asiàtica. Comptem amb la vostra participació.